Hola, bon vespre. Moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí. Aquest acte l'hem convocat el sindicat, la intersindical CCT, la CGT, UPF, Plataforma d'Associats PDI-UP, Ensenyament d'aquí a Tarragona, CAU i A, els sindicats d'estudiants del CCPC, Docents per la República i el col·lectiu de Mares i Àvies per la República Catalana, Universitats pels Drets Civils i nosaltres també l'USTEC Estès, Intersindical Alternativa de Catalunya, IAC. Amb el lema pels drets i les llibertats, prou repressió, no toqueu el nostre jovent. En els darrers dies, centenars de milers de persones hem sortit als carrers en defensa dels drets i les llibertats del nostre poble. Moltes d'elles són joves i estudiants que han exercit el seu dret de ciutadania a la participació política a través de la mobilització popular. L'enfollida resposta dels aparells policials, estatals i autonòmics i de la judicatura ha estat una repressió digne d'un estat autoritari. Pallisses, humiliacions, amenaces de mort, criminalització mediàtica, detencions arbitràries i presons provisionals injustificades que tenen per objectiu terroritzar, coartar la llibertat d'expressió, el dret a la protesta i l'exercici dels drets fonamentals. Com a persones educadores, el nostre deure és fomentar sempre el diàleg, l'esperit crític, el respecte a la diversitat, la participació de la ciutadania en els afers públics i la resolució democràtica de conflictes, valors que han estat trepitjats per botes, porres, masmorres, projectils, togues i punyetes. La lluita continua. Animem a tothom i en especial a la comunitat educativa i universitària i a tots i a totes vosaltres, per suposat, a manifestar-se en contra de la repressió envers el nostre jovent en defensa de la llibertat d'expressió i els drets de la ciutadania. Hi ha diferents actes en què hauríem i podríem participar, com són demà divendres a les 6 de la tarda a la plaça de l'Església del barri del Serrallo, amb el lema contra la repressió, llibertat, Laura Soler, solidaritat amb el Joan Ramon. També després, a les 7 de la tarda, una manifestació unitària de tot el camp de Tarragona, que serà des de la plaça Imperial Tàrraco fins al balcó del Mediterrani. I el dissabte, un acte més unitari a Barcelona, a la manifestació que està convocada a les 5 de la tarda al carrer Marina. El nostre jovent no es toca, llibertat. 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 Llibertat! El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. Jo m'he empolvada, corrent germans, a l'aire no.
senyes ciutadans.